Els veïns del Canalet de Jesús, Vinallop i Roquetes, afectats pels traçats de la variant de l'Eix de l'Ebre proposats pel Departament de Política Territorial i Obres Públiques, s'han concentrat aquest dimecres davant la seu de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre per reclamar de nou una alternativa que no trenqui el territori en paral·lel al canal Xarta-Sénia. El president de la plataforma Salvem lo Canalet, Andrés Valentín, ha insistit que no s'oposen a fer aquesta infraestructura, però reclamen que el Departament de Política Territorial i Obres Públiques tingui en compte la posició dels veïns afectats i la de l'Ajuntament de Tortosa i que opti per un traçat en paral·lel al Xarta-Sénia on afirmen que el perjudici social seria menor. I el conseller diu que es faci el que diu Tortosa i tota Tortosa avui en dia, tant l'antic consistori com l'actual, per supost, estan conformes en que la variant aquesta vagi pel Xarta-Sénia i ja no li veig cap motiu de continuar aquesta lluita. Si el conseller diu que decidirem, el moviment veïnal estem en una posició, l'Ajuntament de Tortosa actual, l'Ajuntament anterior, exactament tots estem en la mateixa idea. Crec que ja és hora que ja se decidisca definitivament el traçat d'aquesta variant, que no serà mai una circunvalació de Tortosa, sinó és una nova carretera i que vagi, però com sempre diem, pel paral·lel al canal Xarta-Sénia. Nosaltres volem que es faci una cosa en cara i en ulls, com he dit abans, a través de la zona aquella d'allà dalt, que el perjudici social és sumament menor. En la mateixa línia es manifesten els veïns de Vinallop, els quals denuncien que els actuals traçats proposats per la Generalitat passen pel mig del nucli urbà, cosa que asseguren que suposarà la divisió definitiva de la pedania i limitarà el seu creixement urbanístic. Així mateix, un dels veïns de Vinallop, Llorenç Callau, ha advertit que tal i com està dissenyat actualment, l'autovia passaria a escassos 50 metres del col·legi. El greu d'això és que estan plantejant passar una autovia pel nucli urbà de Vinallop. A banda de que ja està prou dividit, això significarà la divisió total i separació del nucli urbà, amb l'agreujant que una autovia que està considerada de via ràpida passa a 50 metres del col·legi, amb el perill que això pot suposar pels escolars, i per tant això ja significaria limitar totalment el creixement urbanístic de la pedania de Vinallop. Els veïns també han lamentat que el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, no el rebés durant la seva visita a les Terres de l'Ebre fa 2 setmanes i han recordat que en aquest passat mes de maig van presentar més de 400 al·legacions per afectacions directes i que actualment es troben a l'espera d'una resposta. Segons els portaveus de la plataforma Salvem lo Canalet, els actuals traçats de la variant de l'Eix de l'Ebre proposats per la Generalitat afectarien directament al terme de Jesús 300 parcel·les i es tombarien 14 cases. Pel que fa a Vinallop, els veïns apunten que en un tram de 500 metres hi ha 9 habitatges afectats.